com a ajuntament, com a banda, de que l'exposició Pere Sura torna a casa seva sigui una realitat després de molt de mesos de feina i per part de la regidoria de cultura i per part de les seves filles i la comissària, que han fet una feina excel·lent de l'exposició que poden venir a gaudir fins al 13 d'octubre, vos hi convid i la veritat que no vos deixarà indiferents, mos deixa bocabadats de la seva obra i de conèixer la història de la vida d'en Pere i de l'estona o dels temps que va venir a viure en aquest molí museu de fang de Moratxí de la Cabanera. I avui a veure aquesta mostra, ben contenta, a més en el lloc on es va viure. En Pere Soler va ser una figura extraordinària, com el seu germà, de Patxi, de Jacobo, sa mare, de Pilar Montaner, la pintora. Bé, és una alegria veure ser aquí ara en el molí on es va viure aquesta mostra fantàstica, que durarà durant més d'un mes, i convidar tothom que vengui a veure-la. Para mí sigue siendo emocionante participar con esta familia, con una familia que es una saga de artistas, que creo que además es un poco valorada, pero estamos haciendo todo nuestro granito de arena para poder conseguir que la saga sea reconocida y que lo que es el Molino se convierta en un museo dedicado a Pedro Sureda. La intenció era un poc recuperar Pedro Sureda més que Benetet, no? Aquest Pedro Sureda que molts d'habitants de la Cabaneta recorden, sobretot d'aquells anys que va viure en el molí, i sobretot un poc com veure com a través de les seves obres, que des de l'any 37-38 que va començar a viure aquí, fins que va morir, veus un poc l'evolució de la Cabaneta com a poble, i això era un poc el que interessava retratar i dur en el molí perquè la gent de la Cabaneta ho veus. M'ha emocionat molt tornar en el molí d'en Sureda després de 50 anys, per primera vegada després de 50 anys. I fa 50 anys em venia molt sovint perquè festejava en Maria Sureda, en Anyon, que era sa germana, sa filla segona d'en Pedro Sureda, i passava molt de temps aquí. Vaig passar quasi 10 anys venint i anant i venint cada dia, pràcticament. I ho record exactament com està, s'ha modificat un poc, però ha mantingut molt l'estil del lloc, i també record com era la família i com la descripció, per exemple, que fa en Rafael Ferrer de sa mare amb un escrit que està posat a l'exposició, és exactament com record sa casa i aquesta dona meravellosa quan jo venia aquí i convivia o passava algunes estones amb ells. Estoy emocionada ya cuando he llegado por el espacio tan impactante que es este lugar. Ya no solamente toda la naturaleza que rodea esta casa, es Molí. Ver la obra de Pedro Sureda, nacido a principios del siglo, también es muy especial. Un hombre de gran sensibilidad, relacionado con tantos escritores, con tantos poetas, también participando en muchos periódicos en su época. Pero lo más emocionante es que vuelva a su casa, ¿no? Sí que la tiene. Una saga de artistas. Si pensamos en Pilar Montaner y en toda la saga de artistas Jacobo, y todo esto se nota en el alma que envuelve esta exposición y toda su obra y toda su trayectoria, que ha sido mucha.